Talleu! Oriol, però què fas, titxarelo? Quantes vegades han de repetir l'escena? Ho sento, m'he equivocat, no tornarà a passar. Hòstia, Pep, sou del mateix pare? Suposo, no me'n recordo. Tu, posa les piles, et vaig dir que si que t'aconseguia la feina t'havies de ficar seriosament. En sèrio? Sí, vol dir el mateix. Oriol? Oriol! Mana, Jo flipo amb tu. ja, sóc bo, Va, deixa això i fica't seriós. Va, noi, ja està. Ni tu deixaràs de ser un inútil ni tu un gilipolles. La mare que us va parir. Vinga, va, marxeu d'aquí abans de que comenci a tallar cap, perquè és que té tela la cosa, té tela, sou uns inútils. Què? Qui s'apunta a menys alguna cosa? Jo m'apunto. Jo també. No, tu t'hauries de quedar a recollir tot això. En sèrio creus que serà útil en alguna cosa? Ja, tens raó. Potser t'hauries de quedar tu, senyor Tres Carreres. No hi ha fet prou per tu. Sí, se't veu el germà ideal. Anem? Cau amb la puta, a veure el que haurà liat ara aquell. No sé per què sempre ha d'estar tocant tot. Sembla que va bé, no? No em penso donar un petó amb aquest noi. Com que no? Però si és part del guió. Al guió posa que perdi la dignitat. Vinga, Abril, no sigues cria. És la teva feina, ho has de fer. Tu et morrejaries amb allò? Escolta! Tu calla. Mira, això dona igual. Et contesta, et morrejaries amb ell o no? Mira, li xuparia la polla si fos la meva feina. Una mica de professionalitat, per favor. Ja veig com has arribat a ser directora. Què? Ho sento, no ho volia dir. Xec, pues això és el que hi ha. Si t'agrada bé i si no, t'aguantes. Jo tampoc li faria un petó. Si vols m'hi fico jo per actor. Home, estaria bé. Què fas? Aquí, aprofitant el descans. Però quin descans? No estem fent cap descans. Hauries d'estar amb el director de fotografia. A més, jo em referia amb l'Abril. Encara falta per l'abril. L'Abril, l'actriu... Ah, què li passa? Com que què li passa? Que li tires la canya? No. No? No. Ja. Bueno, i què? Com que i què? Et sembla bé relacionar la vida personal amb la feina? No et sortirà bé. No facis el tonto perquè jo no et puc estar enxufant sempre. Pep, Oriol. que ens coneixem. Tu també... Jo també què? Tio, ja ho saps. Doncs no ho sé. L'abril. El més? La noia. Ah, no ets tan tonto com ens feies creure. Potser t'he infravalorat. Soc 10, tinc 3 moviments extra. Ei, hola, Abril. T'ha sortit molt bé això avui, Sí, bueno, fem el que podem. Què t'agrada el Candy Crush? L'odio. Sí, jo també. Què fas, algo ara? Ara mateix no, per què? Vols anar a prendre alguna cosa? Vale. Des de que sóc ben petita que he tingut clar que volia ser actriu. Deu ser tranquil·litzador, no?, saber el que vols ser des que ets un crio. Per una part sí, però quan vols una cosa amb tantes ganes com volia jo ser actriu, la idea de no aconseguir-ho pot ser un malson que t'acompanya constantment. I aconseguir-ho com és? Suposa una satisfacció tremenda, poder dedicar el teu temps a fer allò que sempre t'ha agradat, però no sé, tampoc és com havia imaginat. Vull dir, segueixes tenint problemes igual que tothom. No sé si tants com jo. Sí. Dis-me, què dius? Què ha passat? Vale, ara ve cap allí. Ho sento, però he de marxar. Què passa? Res, ja t'explicaré. Ei, hola, Pep! Ai, hola, què fas? Que estàs sola? Sí, estava amb el teu germà, però acaba de marxar. Ah, doncs aprofito la cervesa. Sí, seu. I què? Com ha anat? Bé, i tu? No, bé, ara vinc de plató, hem fet alguna cosa. Molt bé, de moment. Han sortit bé? Sí.
Què ha passat? Què ha passat de què? M'ha dit el Pep que vingués corrents, que havien d'emergència. Pep, però si m'havia dit que havia quedat en abril. Que cabron. I què va passar l'altre dia, Plató? Bueno, va ser molt bo, estàvem allà a Regi i va ser molt bo quan... Un moment, Sí, sí. Sí? Digues, Oriol. Com? No pot ser. M'estàs prenent el pèl? No, bueno, sí, doncs ara vaig cap allà, un moment, vaig volant. Sí. Què passa? Que haig de marxar perquè han atropellat el vent de mig. Com? Sí, un porquet que tenim des de petits que, bueno, haig de marxar. Vale. I què amb els bessons, Abril? Què de què? Que últimament us feu molt, no? Són simpàtics, en quin sentit vols dir que ens fem molt? Que si hi ha tema, vamos. No, tia, només som amics. Ah, ara d'això se'n diu ser amics. Vinga, va, espavileu, us vull a tothom a plató, ja. Aquesta dona sempre amb presses. Sí. Pues au, ja estàs. Merci. Que vagi bé, i ja em diràs què tal amb els bessons. Vinga, va, espavileus. Que no podem estar tot el dia per això, que és que ha d'aparèixer, no pot ser que hagi desaparegut així perquè sí. Sou uns inútils, eh? Però què busqueu? Què passa? Pues tía, el paraigües de colors para la cena, que no el trobem per cap puesto, i ja saps que és superimportant. Ai, calla, per fi! Bravo, Oriol! Sabia que algun dia faries algo bé. Molt bé. Vale, és bona. Saludos. Què vol dir això? Demà te faig fixe, que si contracto algú una minusvalia me desgrave. Se m'ha dormit la cama. Sí, i el cervell també. Estava a punt de fer un hack trick, Només et falta una càmera per tirar. El teu cop serà un bon lloc on fer-ho. Et passi un pèl, pallasso. Últimament esteu una mica picats, no? Què passa? Forgetting
és un rotllo. Jo a mi sort que no me toca. Has vist l'Abril? Què et penses, que estic tot el dia pendent? Perquè pensa molt Tampoc, però no sé, si és l'actriu, potser hauria d'estar per aquí. Tia, ara que ho penso, beu whisky. I té molta força. A tu no et feia mal que no us abraçàveu? Sí, no sé, algo hi ha. Tio, no ens pot tornar a passar això. No ens podem esbarallar d'aquesta manera, Bruna, tia. Tens raó. És que al final acabarem malament i tampoc val la pena. Va, que som germans i això està per sobre de tot. Ah, que sí. Hola.